Quantes coses que tenim, i això és el que té prop de tu ara, és moment de veure un reportatge. A on caiga la ruleta? En qualsevol poble de València capital, Horta Nord, Horta Sud, o Ribera Alta o Ribera Baixa. De carn i versos és l'exposició d'Alba Fluixà que es troba a la Casa de la Cultura i s'emmarca dins de la programació de la Setmana Cultural de la Falla Plaça Malva i, com no, de la programació oficial de l'Ajuntament d'Alzira. Alba, que la tenim ací, que és l'artista, la que ha creat aquesta exposició, què ens pots contar sobre la mateixa? Bé, de carn i versos és una combinació de les meves dues passions, que són les arts plàstiques i la poesia. I hi ha un poc de tot, hi ha pintura, il·lustració, fotografia i també hi ha molts versos. Cada obra, cada peça va acompanyada d'alguns versos, de poemes sencers, de fragments, per a mostrar aquesta relació que les ha fet néixer. Quantes pintures i versos més o menys hi ha en tota l'exposició? Bé, en tota l'exposició, pintures... pintures a l'oli, entre 30 i 40, i també hi ha fotografies, unes 30 també, no sé, il·lustracions... Estarem, no les he comptat, la veritat, però estarem vora el centenar d'obres perquè, evidentment, hi ha tamanys diversos. Hi ha obres més de format gran, hi ha obres de xicotet format, hi ha políptics, hi ha peces individuals... En què t'has inspirat i d'on naix aquesta iniciativa de fer una exposició com és aquesta, tan completa? Bé, en primer lloc, la idea era mostrar diguem, la meva creativitat, el meu treball, que, en la meva opinió, no podia entendre's la part visual sense la part literària, perquè ja fa molts anys, pràcticament, des de que estudiava en la carrera, que estic combinant-les i per això volia mostrar-ho així. A més que aquesta sala és diguem, una de les meves sales preferides, és una sala que dona molt de xoc i que permet lluir molt bé l'obra. Aquesta exposició, estaves comentant-me, que no sols té una part. No, de fet té dos parts, es titula De carn i versos i una part és carn i l'altra és versos. Carn és la part que jo dic més matèrica, més, en el sentit de pintura a l'oli, sobretot ja és on estan els quadres de major format de pintura a l'oli, i versos és una part en la que, així com en carn el pes el té la imatge, en versos diguem que van més combinades, van més de la mà, estan les il·lustracions, les fotografies, n'hi ha molts conjunts que recorden més a la idea d'il·lustració, d'anar il·lustrant les distintes parts d'un poema més que de captar una única imatge que te transmet. Anem a veure si ens pots ensenyar alguna de les obres que has pintat tu en aquesta part de l'exposició. Esta que tenim al nostre darrer, per a tu és una de les més boniques i és la imatge de l'exposició. Sí, de fet, és la portada del cartell, és la imatge del catàleg també, i és un autorretrat que naix a partir d'un poema meu que es titula Roig fosc, que està a l'últim llibre que comentava, el de Galeria d'incerteses, i és aquesta idea de com el color del vi acaba impregnant tot un estat d'ànim i
això que diu ahir, els llavis, les mans, les galtes, tot, el fons del quadre, en este cas també, que és... I he volgut això, crear un poc una sinfonia de rojos per a parlar del vi negre. Quines tècniques són les que has empleat per tal de fer, per exemple, aquesta obra? Bé, en aquest cas és un quadre a l'oli, pel que fa a la tècnica ha sigut molt, molt tradicional, està pintat sobre llenç, sobre el llenç en blanc que es dibuixa i a poc en oli i pincell anar donant-li forma al motiu que hi ha, en aquest cas un autorretrat, una cara, unes mans, un vestit i anar creant aquesta combinació de colors. Estem veient al llarg de la sala que has empleat moltes imatges teues per tal de fer aquesta obra. Sí, al final n'hi ha molt d'autorretrat. Per una banda, suposo que me trobe còmoda, em tinc molt a mà, perquè si vull que algú prenent cafè o prenent una copa de vi, jo no em poso problemes. I a més, els autorretrats són un tipus de motiu que he treballat molt i també m'agrada. I també hi ha retrats de familiars o altres imatges d'espais o de llocs que conec. I això, estic de moltes maneres distintes. Està la primera imatge, diguem, que és més glamurosa, la del vi, la del roig. Hi ha altres que són en altres moments de descans, més blaus, més perquè parla del somni. I també, vull dir, està este contrast. Clar, tu per a pintar, has tingut que fer, per exemple, perquè esta eres tu, no? Sí. Has tingut que fer-te antes una fotografia per tal de pintar-te tal qual eres o de quina manera ho has fet? No, en este cas, a partir de fotografies, el primer pas ha sigut la sessió fotogràfica i a partir d'ahir ja sí que a dibuixar-ho en el llenç i tot això, sí. Un autorretrat amb els ulls tancats seria complicat. Sí que n'he fet algun mirant-me a l'espí, però en esta exposició, com que les poses diguen que eren més especials o més difícils de mantindre, els he fet a partir de fotografies. Sol treballar a partir de fotografies. Sí, són un altre tipus d'il·lustracions que treballe, que són en blanc i negre, en aquest cas treballa en tinta xina sobre paper i crea tota aquesta gradació de grisos. Este, en concret, cada il·lustració naix a partir d'una cançó, de cançons en valencià. Per exemple, tenim El País de l'Olivera, La Serra de Mariola o El Vent, entre altres, i després aquestes imatges, per això que diria de la doble via, d'anar de les paraules a la imatge, però en aquest cas aquestes imatges en conjunt van suggerir que creara un poema a partir del conjunt d'imatges. Molt interessant el que ens estàs contant fins al moment. Les pròximes imatges, aquestes ja sí que tenen color, tenen també blanc i negre, m'agradaria, quina destacaries de les cinc que n'hi ha ací? Bé, aquestes dos del centre, sé que m'has dit una, però naixen a partir d'un poema de Marc Granell, que és un poema molt crític, que parla de la guerra, parla de l'explotació infantil, i per això així vaig decidir treballar a partir de fotografies reals, tractant-les en collage, però també, com que el poema i la sèrie es titula La meua xiqueta, que és un veu del poema, de la cançó popular que tots coneguem, volia introduir també el color, perquè dins de tota la desgràcia encara hi ha color. I així està de nou el collage, les imatges tractades, una tècnica que són també les transferències, i tèmpera, aquarel·la, un altre cas de tècnica mixta. Com definiries la teua exposició? Bé, d'una banda diversa, variada, perquè hi ha moltes tècniques, per això diria que també al mateix temps coherent, literària, té un punt de literària poètica,
I jo crec que un altre dels trets és colorista, perquè en general, tot i que en alguns casos treballa en blanc i negre, els colors que treballa i que m'agrada utilitzar en les obres solen ser colors vius, intensos, rojos, blaus i colors que, això, que transmeten també aquesta alegria de viure.